Llavors què fem, Picatoste? Pissarelo, pissarelo, sisplau, ara. Això. A veure, si no tenim ni ferrocarrils, ni tenim metro ni autobusos, a la meva furgoneta hi caben 8 persones. Si el mobile espera uns 90.000 visitants, això vol dir que jo hauré de fer 11.250 viatges. És una estoneta, però si em pagueu la benzina, cap problema. Això és una vergonya, que és Barcelona, coi. Doncs al Mark Zuckerberg li hem dit que utilitzi el Bicing. Farem el ridícul. Em cago en els sindicats de la punyeta i la mare que els va... Però què estic dient? Jo no puc anar en contra dels drets dels treballadors per un acte de puteosi capitalista com el mobile. Però ara també ets alcaldessa. Però... Crec que necessites aclarir les teves idees i saber qui ets, Ada. Et deixo, que comença la intro musical. Jo era una gran activista i ara ataco els vaquistes. Quin marron si es queixen de tu. Amb qui vaig? Sóc el poder o antisistema? Antisistema. Si sóc el poder, he de llançar la samarreta. Llançar la samarreta. És una vara o és un garrot? És un garrot. Si és un garrot, té un disseny molt ostentós. Un disseny molt ostentós. Les manis ja no em fan cap mena d'il·lusió. Només pateixo quan es crema un contenidor. Em colo al metro, però tinc iPhone 6. Tinc iPhone 6. Si em colo al metro és per pagar-me un mòbil car. Collons, és que és molt car. Colo al comerç i cuido els top manta. Top manta. Però aquestes mantes són comprades als encants. Comprades als encants. Sóc el poder. Mama, perdona. Ante, perdona, mama. La cançó està quedant de fàbula, eh? Però saps si és molt llarga? És que el mobile comença dilluns. Però ara la meva dona diu que vol la furgo per anar de calçotada. Millor et deixo sola, oi? Sí, per nosaltres el Puigdemont ja pot fer el monòleg, eh?